això què vol dir? Que a més amb l'orientació al sud que tenim cap allà, aquí hi havia una comunitat fantàstica totalment diferent. Així com tota Collserola gairebé tot és bosc, aquí teníem una comunitat, una màquia i sobretot un ullastre. Tot això són ullastres. O sigui, això és l'ancestre de les oliveres. Això és propi de llocs realment secs. Tota la zona on hi ha Doñana, tot allò d'allà, de fet, hauria de ser una comunitat d'això. Això aguanta una borrada de temperatura, aguanta unes sequeres increïbles. I bueno, aquí sorprenentment tenim aquesta comunitat. I el que a mi em preocupa moltíssim és que ara mateix comencen a aparèixer massa espins. Jo fins i tot ara intentaré arribar a fer un acord de custòdia amb la propietat amb la idea de fins i tot suprimir els pins i que això continua sent una comunitat totalment diferenciada. Perquè ara mateix, per exemple, amb els ullastres, ara quan vinguin tots els tords i molts ocells que vindran de pas migratori, el que faran serà alimentar-se precisament de les oliveres, que si podeu veure ja estan madures. Per tant, tenen una funció bastant important i és un ecosistema totalment diferent de tota la resta que tenim a Collserola. Per tant, amb això també vull dir que a vegades, quan es va fer reforestació, també cal veure on estem actuant. Tampoc cal que tot sigui absolutament tot bosc. Fins i tot aquest reducte jo intentaré fer tots els meus esforços perquè es continuï mantenint amb el que és. Tallar tots els pins? No, tallar tots els pins evidentment que no. Els pins que estiguin allà, ja estan, no? Però que això no fessin res, els pins acabarien ocupant això en qüestió de 20-30 anys. I aleshores, automàticament, tots els ullastres això desapareixeria. O sigui, es produiria una successió. Aquesta comunitat a un bosc tancat. Aleshores, perdríem tot això. Bueno, doncs ja està, he cansat. Creu que era interessant que veiéssiu aquest reducte. Com de gran és aquest bosquet del llastre? Possiblement hi haurà unes 7 hectàrees. Arriba fins a dalt de tot, que és la muntanya de Sant Andreu d'Horda, 435 metres. Ara estarem a 300 metres. Això és tot. Ara podem anar... S'assembla una mica al Garraf. Ah, sí, exacte, sí. ¿Ya han margallos o qué? No hi ha margallons. No ha saltado, margallons. no ha saltado todavía. Possiblement no hi ha margallons perquè aquí representa que estem en un estadi més humit. I això en el passat segurament havia estat bosc. Sí. O sigui, si ara tenim una màquina, de fet és per l'acció humana. O sigui, això en el passat, fa 2.000 anys, segurament que era bosc. Però es va degradar, això ha estat una finca agrícola, encara apareixen els marges. Possiblement l'origen d'aquestes oliveres, potser també podrien ser, d'aquests ullastres, podria ser les oliveres. De fet, les oliveres el que es feia era empaltar-les a sobre dels ullastres. Així tenen molta més resistència. La part aèria s'ha mort, possiblement aquí la gelada de l'any 56, que va ser extraordinària, es va carregar les oliveres, però les arrels van sobreviure. I els rebrolls d'aquelles oliveres ara són aquests ullastres que s'han naturalitzat i que s'escampen per ser sols. I el garraf és més del mateix. El garraf pot ser un pèl més eixut, és un substrat una miqueta més dur, i allà s'hi poden mantenir de forma natural perquè el que no hi pot viure també són les alzines i els roures a la paraula. Els torrents ja hi ha que viure. Nosaltres estem al revés, Jordi. Estem al revés que aquesta situació. Sí, exacte. Tenim molta màquina i poc bosc. Nosaltres volem tenir una mica més de bosc. Trobar un equilibri, però que hi hagi una mostra de tot. Aquest és l'objectiu. Val, doncs.